Quin embolic còsmic! Text de Montse Balada i il·lustracions de Joan Manuel Celorio. L'Stalerius és un gran astrònom. Des de ben petit que es passa hores i hores estudiant tots i cada un dels astres que formen l'univers. També és un gran inventor. El seu últim invent és un patinet estel·lar. Està ben convençut que aquest aparell revolucionarà els viatges còsmics. Aquell matí, mentre era al seu observatori astronòmic, va sentir que queien petites gotes de pluja i, com que el dia era força brillant, estava ben segur que, en un tres i no res, apareixeria un preciós arc de Sant Martí. Va fer un cop d'ull per la finestra i va quedar petrificat. I és que al cel sí que hi havia un arc de Sant Martí, però lluïa tots els colors completament desordenats. Molt sorprès, va buscar pel cel la causa d'aquell desordre i llavors es va adonar que, on havia de ser el sol, hi havia un munt d'estrelles jugant amb les petites gotes de pluja. Però les sorpreses no s'havien acabat. A l'altra banda del cel, dos grans planetes, Urà i Neptú, anaven amunt i avall amagant-se entre els núvols. L'Stalerius va posar-se les mans al cap i va exclamar molt preocupat: «Oh, el cel s'ha tornat boig!» No va passar gaire estona que de seguida va tenir a casa seva un munt de persones fent-li mil i una preguntes. Stalerius, què passa? Què passa? Preguntaven uns, On és el sol? preguntaven d'altres. Per tal de trobar una resposta, va consultar tots i cada un dels seus llibres, però no va trobar cap explicació. Llavors va mirar pel seu gran telescopi i el que va veure el va deixar molt més preocupat. La galàxia sencera estava cap per avall. On havia de ser Mercuri, hi havia Saturn amb els seus meravellosos anells. Al seu costat, Mart. On havia de ser la Terra, hi havia la Lluna. I on havia de ser la Lluna, hi havia el Sol. Lluny, al fons de la galàxia, Júpiter, la Terra i Venus feien petar la xerrada. L'Óssa Major i l'Óssa Menor es passaven Mercuri com si fos una pilota. A una altra banda, dos cometes gegantins jugaven a agafar-se la cua, donant tombs i tombs sobre ells mateixos, com si fossin un parell de cadellets. Quin embolic còsmic! Com que no trobava cap explicació,
va decidir anar ell mateix a comprovar la causa de tot aquell aldarull. Va pujar dalt del seu patinet estel·lar i en un 3 i no res va arribar a l'espai exterior. Allà dalt, només un astre era al seu lloc, l'estrella polar. Així que l'Stelarius va anar cap a ella i li va preguntar: «Hola, Polar, sabries explicar-me què passa?» Molt simpàticament, l'estrella li va respondre: Avui és festa. «Festa?» va exclamar l'Stelarius molt sorprès. Sí? De tant en tant, tot l'univers agafa un dia de festa. Va contestar l'estrella. L'Stelarius, que mai a la vida havia sentit a parlar d'aquell estrany fenomen, va preguntar a la Polar: «I tu, que no fas festa?» No, i ara? Jo sóc l'encarregada de passar llista. Quan s'acaba el dia, els anomeno un per comprovar que tothom ha tornat al seu lloc. Una vegada tot aclarit, l'Stelarius es va acomiadar i va emprendre el camí de tornada cap a casa. En arribar, tothom volia saber què havia passat i el nostre amic va explicar amb tot detall l'estrany i sorprenent fenomen. Mentrestant, dalt del cel, l'estrella polar, tal com havia dit, passava llista per comprovar que tothom havia tornat. Sol? Present. Lluna? Aquí. Mercuri? Sí. Venus? Sóc aquí. Terra? Jo. Mart? Aquí. Júpiter? Present. Saturn? Present. Urà? Sí, Neptú? Sí. Plutó? Plutó? On és Plutó? Sóc aquí. Ossa Major Present. i Ossa Menor. Present. una altra vegada la galàxia tornava a estar perfectament ordenada. Aleshores, l'Stelarius va tornar a sentir que queien petites gotes de pluja i de seguida va recordar l'arc de Sant Martí. Què devia fer? L'última vegada estava fet un desastre. Va mirar per la finestra i, feliç, va comprovar que el bonic arc lluïa, ara sí, tots els seus colors perfectament ordenats. Primer el vermell, segon el taronja, tercer el groc, quart el verd, cinquè el blau, sisè l'indi i setè i últim el morat. Adéu! Adéu!